¿No cree el Consell que sería conveniente que TV3 pueda verse en la Comunidad Valenciana, dado que catalán y valenciano son la misma lengua? O sea, ¿piensa el Consell que el catalán y valenciano son la misma lengua siguiendo el criterio de la mayoría de los filólogos? Bueno, de todos los filólogos. Vamos a ver. La mayoría de los filólogos. Bueno, de todos los filólogos. Vamos a ver, desde luego no entendemos que catalán y valenciano sean la misma lengua. No vamos a entrar ahora en una disquisición filológica respecto a ello, porque creo que no es el momento, pero no entendemos que es la misma lengua. Entendemos que nuestro Estatuto de Autonomía reconoce que nuestra lengua es el valenciano. Consellera, vostè parla valencià? Jo entenc el valencià, lo parlo un poquet, però la llengua d'expressió habitual és el castellà. Mi llengua d'expressió habitual és el castellà. Yo quería preguntar. Per cert, una de les dos llengües oficials en la Comunitat Valenciana. Sí, dígame. Sí, podria ser en quina llengua han enviat este document a la Generalitat de Catalunya? Pues yo he llegit la carta. Crec que és una realitat que l'hem redactat en valencià i l'hem remitit en valencià. Si és una altra llengua, perquè la podran entendre. Perdona, Que si és una altra llengua, dic, ells no parlen valencià, no? Segons... Estic convençuda que entendran la carta, però no obstant, si a vostè li preocupa, la remetrem també en castellà, que segur que l'entenen també. Però l'entendran perquè parlen la mateixa llengua, o perquè se pareixen les dues llengües, o perquè creuen vostès que... perquè pressuposen que han d'entendre-la? Mire, jo crec que així no estem per entrar en un debat filològic. Jo li he dit que hem remès una carta a nivell institucional, que el govern valencià ha remès una carta a nivell institucional al govern català. Li hem llegit la carta en absoluta transparència a tots els que estan vostè així per a que tinguin constància de quins són els fets que argumentem i, evidentment, no és el moment oportú per a tindre un debat filològic en esta roda de premsa. Entenc. Però hi ha contingut filològic en la protesta que fan vostès al govern. Sí, però el contingut essencial de la carta és una manifestació entre dues administracions de sol·licitud de lleialtat i sobretot de sol·licitud de no ingerència en algunes qüestions que entenem fonamentals des del govern valencià. El contingut és una carta entre dues administracions autonòmiques en la qual la nostra administració autonòmica, com li he dit, manifesta sobretot que sol·licitem el respecte i ho sol·licitem amb determinació i fermesa del nostre autogovern, institucions i senyes pròpies d'identitat. Però en el paràgraf on parlen vostès del domini lingüístic, què volen dir-los? Què ha de fer la Generalitat de Catalunya respecte a les possibles, quan s'esmente en algun document o en alguna plana web de la Generalitat de Catalunya, què hauran de fer en el domini lingüístic? Què és el que vostès els proposen que hagin de fer? De posar
de llevar el País Valencià del domini lingüístic, de posar que es parla una altra llengua, no sé, vull dir, han de llevar-ho del domini de la llengua catalana. Simplement el respecte del nostre Estatut d'Autonomia. El nostre Estatut d'Autonomia marca de forma clara un àmbit territorial concret, que és l'àmbit de la Comunitat Valenciana, i una llengua per a aquest àmbit territorial concret, que és el valencià. Nosaltres entenem que dins del nostre àmbit territorial i el que, a més, està determinat en el nostre Estatut d'Autonomia, s'han de respectar tant la nostra terra, el nostre territori, com la llengua que posa en el nostre Estatut que es parla així, que és el valencià. Deixeu-me un poquet que parle del meu poble. Deixeu-me que parle un poquet de Vila-real. Hablo en castellano. Como queráis. Perfecto. Pediros disculpas por si en algún momento me paso al valenciano, pero es mi lengua materna y tengo ese defecto. Si lo hago, me perdonáis. Mare de Déu. Mare de Déu. Bravo, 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 bravo. Sí, señor.